Benvingudes i benvinguts de nou al canal de Fisioteràpia La Trobada. Si estàs veient aquest vídeo, possiblement ja has sigut pacient del nostre centre i has vingut per algun dolor situat entre la columna lumbar i la zona toràcica. I anem a repassar els conceptes més importants de la teva primera sessió. Comencem! El més important quan has vingut al centre de fisioteràpia La Trobada amb un dolor cervical o toràcic és que possiblement hem trencat les teues expectatives. Segur que has escoltat que aquest tipus de dolor sempre són de font muscular, i és cert que podria ser-ho. Però cal tenir en compte que des de fa més de 50 anys la ciència ja ha demostrat que aquesta no és l'única font de dolor cervical. De fet, ni tan sols és la més freqüent. Quines altres estructures podrien estar involucrades? Tenim tant articulacions cervicals com toràciques, també podem tindre lligaments, els famosos discos intervertebrals que tanta por ens fan de vegades, i altres estructures que tal vegada no estan ni tan sols situades en aquesta regió com pugui ser el muscle. Si has vingut al centre, hauràs vist que el fisioterapeuta ha fet una gran valoració amb una entrevista i després t'ha passat a camilla i encara que no hagis sigut conscient exactament, el fisioterapeuta ha anat intentant confirmar o descartant quina és la font del teu dolor. Això és extremadament important, perquè moltes vegades rebem pacients que venen d'altres consultes que han estat durant mesos i mesos i mesos tinguent el dolor cervical de forma recurrent i que els massatges sols els han ajudat durant un parell de dies. I està clar que, en gran part, no és per una mala qualitat a l'hora d'aplicar el massatge, és simplement perquè en aquest cas tal vegada la font del dolor no era muscular i per tant el massatge no provoca l'efecte a llarg termini que estàvem buscant. És important trencar un poc les creences que teníem per a intentar eixir del problema que tens ara mateixa en la teua zona cervical o toràcica. Cal que hagis entès molt bé que és possible que el fisioterapeuta t'hagi demanat alguna feina per a casa basada en moviment o exercici. I en general, encara que després cada cas té les seves particularitats, cal entendre que quan una persona presenta un dolor relacionat amb alguna xicoteta lesió en aquesta zona, normalment hi ha una falta d'equilibri entre la demanda física que tu li demanes i la capacitat física que tens en aquesta zona. Encara que no és l'únic factor que pot provocar dolor a nivell cervical o toràcic, és un dels factors que és més determinant, sobretot en dolor mecànic. No cal oblidar que també tenim els nervis, que moltes vegades se'ns obliden i poden provocar dolors referits inclús a l'extremitat superior. Siga com siga, has vingut a la primera sessió de fisioteràpia de La Trobada amb aquest tipus de dolor i segur que ara mateixa tens molt clares la causa del teu dolor i el plàning inicial. Estem segurs que anirà molt bé i recorda, si tens algun dubte durant aquests primers dies fins que tornes a vindre al centre de fisioteràpia de La Trobada, no tinguis cap dubte en enviar-nos un WhatsApp o cridar-nos per telèfon i el fisioterapeuta que t'ha atès estarà encantat de respondre a aquests dubtes. Molts ànims i segur que anirà molt bé. Ens veiem a la pròxima cita.